cost que pot tenir, probablement no heu escoltat mai un discurs tan car, no? Per tant, només per això, jo intentaré anar molt ràpid, intentaré resumir-ho tot i espero que quedi clar, si no després. Bàsicament, avui hem quedat, com diu el cartell, per parlar del negoci de la sanitat. I dir que fer negoci amb la nostra sanitat és un perill és una cosa tan òbvia que gairebé no necessitaria explicació. El que passa és que la distorsió dels mitjans de comunicació, la manipulació mediàtica, fa que molta gent no vegi un perill en convertir la nostra sanitat en un negoci. De fet, la paraula negoci no és percebuda com a negativa per a molta gent. Per exemple, ara mateix el Cafè amb Llet, la revista que portem la Marta i jo, és un negoci i molts dels que estem aquí ens podem pagar el sostre i el menjar gràcies a algun negoci i per a molta gent un negoci com a negoci no té res de dolent. Un empresari arrisca diners, crea llocs de treball, ofereix un servei que la societat necessita i obté un benefici per fer-ho. Molta gent, amb perdó dels meus companys anticapitalistes, acceptarien fins i tot això com una cosa justa i gairebé natural. Però a Catalunya, quan parlem de negoci sanitari, del que en realitat estem parlant és d'amiguisme, de portes giratòries i de gent ben connectada que crea empreses amb el contracte públic gairebé concedit abans de crear l'empresa. A continuació explicaré esquemàticament l'estructura de la sanitat al nostre país i veurem que aquest negoci en realitat és una gran estafa al ciutadà portada a terme de manera sistemàtica. Últimament han sortit a la llum uns quants escàndols relacionats amb la gestió dels diners de la sanitat pública i a primera vista això podria semblar obra del típic espavilat, del típic xurís que se n'aprofita d'un sistema. Però si mirem una mica més de prop el nostre sistema sanitari, veurem que en realitat, darrere aquests casos, el que hi ha és un sistema creat expressament per fomentar i encobrir aquesta mena de fraus. Un sistema que, per exemple, fa impossible el control democràtic i ciutadà sobre com es gasten els nostres diners de la sanitat. I això no és casual. La despesa sanitària de la Generalitat de Catalunya representa un 30% de tots els diners que gestiona la Generalitat. Com ens podem imaginar, els interessos per controlar tanta quantitat de diners són molt forts. Estem parlant de que aquest any són 9.000 milions d'euros, que són uns 500.000 milions de les futures pessetes. O sigui, són molts diners. Aquests euros es canalitzen cap a l'atenció al ciutadà bàsicament per dos canals. Per un costat tenim l'Institut Català de la Salut, que és el més semblant al que tots tenim al cap com a sistema públic. Treballadors funcionaris, pressupostos controlats pel Parlament i una gestió seguint paràmetres netament públics. Per un altre costat tenim un sector concertat que està format per hospitals municipals, per hospitals de beneficència i hospitals privats. Aquests hospitals concertats donen servei al ciutadà a canvi dels diners que reben de la Generalitat. És com si diguéssim un subcontractista. En principi, i des d'un punt de vista assistencial, per a l'usuari no hi ha gaire diferència si s'accedeix per un costat o per l'altre del sistema. Però des del punt de vista organitzatiu i des del punt de vista econòmic, la diferència entre el sistema públic, netament públic, i el sistema concertat és molt i molt important. Per què? Perquè mentre en el sistema públic podem controlar com gastem els nostres diners, el sistema concertat això ho fa impossible. Tan impossible que ni el mateix Parlament de Catalunya pot saber on van exactament els euros que ell mateix dona a aquests hospitals. Per il·lustrar, per posar un exemple gràfic, però que és només això, és un exemple perquè això que explicaré està passant gairebé a la meitat del sistema sanitari públic, posaré els exemples dels hospitals de Blanes i Calella.
Quin susto, no havia començat. 9.000 milions d'euros. Aquests dos hospitals, l'Hospital de Blanes i Calella, reben cada any prop de 90 milions d'euros. Aquests 90 milions d'euros són gestionats, en teoria, pel Consell Rector, per un Consell Rector format pels ajuntaments i els regidors dels ajuntaments de la zona. Però a la pràctica la cosa funciona d'una manera diferent. Com que gestionar un hospital és una tarea complexa, els ajuntaments encarreguen la gestió a grups externs professionals. I aquí és on perdem els controls dels diners. Quan van començar les retallades, amb el govern anterior, vam anar a veure els gestors dels hospitals de Calella i els van demanar que ens expliquessin l'impacte de les retallades en el servei i en les condicions laborals dels treballadors d'aquests hospitals. I la resposta va ser de manual. Va ser, com que la Generalitat ens dona menys diners, hem de retallar per ajustar-nos al nou pressupost. Certament, això ho entenem gairebé tots. És a dir, si tenim menys diners, podem fer menys coses. Però la cosa es va complicar quan van preguntar quin criteri feien servir per aplicar les estisores. Quan vam tenir la primera entrevista amb els gestors, els treballadors ja havien patit una retallada del 5% i els usuaris començaven a sentir els efectes de que l'hospital ja havia deixat de contractar metges. Però a la vegada que es prenien aquestes decisions, van veure que, per exemple, les obres de la nova cafeteria de l'Hospital de Calella continuaven a bon ritme. Llavors van preguntar si de veritat era tan prioritari tenir una cafeteria d'última generació quan a la vegada estaven rebaixant 50 euros a una infermera o directament es deixaven de contractar metges. I la resposta va ser que això no se podia aturar perquè era un compromís adquirit i, per tant, s'havia de tirar endavant. El que no ens van dir i van saber després és que aquest compromís no es podia aturar perquè s'havia adquirit amb l'empresa Grup Sers, propietat de l'exalcalde de Calella, Ramon Bagó, i exalcàrrec dels governs de Jordi Pujol. L'empresa de Bagó no només s'ocupava del disseny i la construcció de la nova cafeteria, sinó que també, quan estigués acabada, s'encarregaria de la seva explotació. O sigui, que els que ens venien a dir és podem trencar el contracte que tenim els nostres treballadors, el contracte que tenim els ciutadans, però no podem trencar el contracte que tenim amb l'empresa del senyor Bagó. Després de veure això, van començar a preguntar per altres partides, van veure, per exemple, que hi havia partides que no baixaven gaire, com per exemple la partida d'estudis i informes que cada any costen als ajuntaments, als hospitals de Blanes i Calella, 300.000 euros. Després de veure el que passava amb el tema de la cafeteria, van dir, home, preguntem quines empreses estan fent aquests informes, vam demanar quants informes eren, quins temes tractaven, quines empreses els feien, i van preguntar si les adjudicacions per fer aquests informes s'havien tret al concurs. De totes aquestes preguntes fa 2 anys, i tot i que aquests informes estan pagats amb diner públic, encara avui estem esperant la resposta. En comptes de respondre, l'equip gestor ens diu, escolta'm, nosaltres estem complint amb totes les normatives de la Generalitat i no tenim cap obligació de respondre ni a cap mitjà ni a cap ciutadà. Nosaltres complim amb els controls que estableix la Generalitat. Llavors nosaltres vam dir, doncs anem a veure quins són aquests controls. I va començar malament la cosa. La primera cosa que han de fer aquests hospitals és contractar una auditoria feta per una empresa externa. El problema és que aquesta empresa externa, que es diu Faura Casas, també és l'encarregada de portar els comptes de l'empresa del senyor Bagó. Llavors, què tenim? Que l'empresa que vigila els comptes de l'Hospital de Blanes i Calella és la mateixa que audita els comptes d'un dels seus principals proveïdors. Això és una auditoria independent. Actualment, el grup Sers gestiona la cafeteria, les màquines de begudes i tot el servei de restauració dels 2 hospitals. A sobre de tot, Faura Casas ho vigila tot. El que encara no hem pogut saber és si, a més, el grup Sers fa algun d'aquests informes que estan tan amagats. El que és lamentable, però, és que tot això no és un fet puntual, una casualitat que s'ha donat a Blanes i Calella. Faura Casas vigila els comptes de desenes d'hospitals a Catalunya. Un d'aquests hospitals controlats per Faura Casas és l'Hospital Municipal de Badalona. Doncs aquesta mateixa setmana s'ha sapigut que durant anys l'Hospital de Badalona va contractar els serveis de càterings saltant-se tots els controls administratius, adjudicant
fins a 15 milions d'euros en contractes de manera irregular. Curiosament, l'empresa Faura Casas, que tenia la responsabilitat de controlar que tot s'ajustés a la legalitat, no va saber veure res durant anys que això estava passant. Doncs bé, sabeu quina empresa es va beneficiar d'aquests 15 milions d'euros adjudicats cedits? L'empresa de Ramon Bagó, el grup CERS. Per tant, per acabar-ho de rodonir, i això és un apunt al marge, actualment el senyor Joan Baptista Casas, fundador de Faura Casas, és un dels membres del comitè assessor econòmic del president Artur Mas. Lamentablement, però, aquest no és l'únic control que falla. Com vam dir abans, des d'un punt de vista teòric, el control últim del que fan els gestors dels hospitals de Calella és el Consell Rector format pels alcaldes i regidors de la zona. Doncs bé, crida molt l'atenció que durant els últims anys a la zona de Blanes i Calella nombrosos alcaldes i regidors provenen directament de l'equip gestor dels hospitals de Blanes i Calella. Posaré dos exemples. Com a alcalde de Lloret, a Xavier Crespo li corresponia un lloc al Consell Rector que vigila que tot es faci bé. El problema és que abans de ser alcalde, ell era directiu d'aquest Consell Rector. I aquí m'he de detenir un segon i explicar una anècdota que